El Trofeu Català Resistència Terra ha celebrat aquest passat diumenge la 7a prova de la temporada a Santa Creu de Jutglar. La localitat osonenca ha reunit més de 40 equips en una jornada on tots els pilots han gaudit d'una cursa espectacular a càrrec del Motoclub Lluçanès. Ha anat molt bé, hem tingut tot el dia emboirat fins ara fa un rato, però a nivell del terreny això està en perfectes condicions, no hi ha hagut ni pols ni moll, perfecte. La gent ha disfrutat molt. Bueno, és una cursa que nosaltres portem la portem organitzant des que estàvem fent la parada de Lluçanès. Ara deu fer uns 35 anys. El terreny estava espectacular i s'ha fet la sortida igual, un per un, teòricament passant per davant dels pilots, perquè és el que aquest any s'ha fet durant totes les proves de campionat, s'ha fet així per seguretat, perquè així no s'acumula tothom a la primera curva i no hi ha melés i surten ja els pilots que han fet millor temps d'entrenament, representa que surten davant i ja comencen a estirar la cursa i ja, per facilitar la feina de tots. Santa Creu de Jutglar ha posat el punt i final a una temporada de resistència a terra carregada d'emoció i amb una participació elevada que la federació valora de manera molt positiva. Han sigut set curses molt ben organitzades, ben diferenciades unes de les altres, amb un campionat força complet, amb terrenys dispars i bé, la veritat, amb una inscripció força alta, força elevada, una valoració molt positiva d'aquesta temporada i a seguir amb la mateixa línia que ens està funcionant molt bé i ho estem traient les curses endavant. Bueno, aquesta cursa, pues, això, puntua un 50% més que les altres pel fet de ser l'última, val? Per no perjudicar els motoclubs, els últims motoclubs de la temporada, perquè tingui més participació. Pel que fa als resultats de la jornada, l'equip amb el dorsal 19, format per Liam San Juan i Jordi Galera, s'ha endut la victòria de les 3 hores de resistència a terra després de completar 54 voltes, un registre que no ha aconseguit cap altre equip. Malgrat rodar segons en els primers compassos de la prova per darrere de Nil Arcarons, a partir de la segona volta, l'equip 19, encasellat dins la categoria RS Júnior, ha aconseguit remuntar i a poc a poc distanciar-se dels rivals, liderant les 3 hores de la prova fins a la bandera de quadres. La veritat que molt bé, hem sortit ja segons, perquè el Nil ha fet el primer millor temps, però ràpidament, no sé si algú de la tercera volta ja s'ha pujat primer. I la veritat que el circuit estava molt divertit, molt ràpid i molt tècnic, la veritat, i s'ha donat bé i hem pogut tirar fort i al final treure-li gairebé una volta, el segon. No és fàcil, però bueno, ho hem aconseguit aguantar, sobretot tirar ben fort les primeres voltes per poder-los treure la màxima distància i després, entre els relleus i tot, doncs hem aconseguit treure un palet més i ja aguantar. Bueno, al principi hem fet mitjora cadascun, però a veure que li estaven traient bastant temps al segon classificat, hem fet 40 minuts l'última màniga per així poder descansar i fer l'últim relleu d'uns 20 minuts cada un, així poder apretar-ho molt més i treure una mica més de distància. El terreny, si buscava la teva traçada, estava bastant bé, ha aguantat molt bé i res, ja està. L'equip amb el dorsal número 1, format per l'experimentat Nil Arcarons i el jove Oleguer Ribà, ha finalitzat segon a la general a només una volta de l'equip vencedor. Arcarons i Riba, entrenador i alumne des de fa uns anys, s'han endut el triomf de la seva categoria RS Sènior per davant de Marc Almet i Arnau Lladó, segons amb 51 voltes, i d'Arnau Font i Xavier Pons, que han fet tercers amb 49 voltes. Ell té 15 anys, jo 30, amb doble l'edat, però l'Aguer fa uns anys va confiar en mi, en la meva escola, li he transmet tot el que he pogut i ara té un nivell brutal i he donat compte que era un moment per poder-li recompensar la meva confiança en mi i poder córrer amb ell. Ha anat bastant bé, llàstima d'alguns problemes que hem tingut al principi, però estava difícil al final el circuit, però ha estat bé. Està molt xulo, ja que és el meu entrenador des de fa molts anys i m'ha agradat molt. Teníem previst fer mitja hora, però al final hem allargat una mica més a causa d'un problema que havia tingut jo i tal, doncs hem anat a l'hora de clan. I bé, al final hem fet segons scratch, molt a prop dels primers, hem estat lluitant molt, o sigui que està molt bé. No, sí, el circuit està molt perfecte perquè està bastant tou i s'han fet bones roderes i bons batxes. Sí, està molt bé, de veritat, hem disfrutat molt i ha sigut molt bon entreno. Pel que fa a la categoria Master 40, Manuel Mora i Juan José Ruiz, lluint el dorsal 33, s'han endut la victòria amb 48 voltes. Al podi els han acompanyat Leandre Casas i Jesús Serra, segons amb 47 voltes, les mateixes que el tercer classificat, l'equip 31, format per Marc Riba i Josep Valldaura. Pues me ha gustado mucho, el terreno ha estado muy bien, no había polvo como otros años, este año estaba bastante húmedo y eso pues ha ayudado a que la carrera sea más fluida y que sea menos peligrosa. Y así da gusto correr, la verdad.
Ni polvo ni hielo, como otras veces que hemos corrido aquí, hielo. Aquí hemos hecho polvo, hielo, sol y de todo. O sea que... Sí, no, muy bien. Muy bien, hoy muy bien. Esta es de las mejores, esta carrera es de las mejores del campeonato. Por eso, sí, mi amigo, esta no se la pierde. Esta no me la pierdo. Manuel fue el sí, inicio que lo vio en el Endurock, sí, y... Se lo mandé, mandó el mail al Pet Vila, le mandé un vídeo de cómo salían los australianos en las carreras de este tipo. Con un quad iban avanzando de uno en uno para evitar que a la primera curva hubiera lesiones. Entonces le mandé el vídeo y él lo puso en práctica en la primera carrera del Endurock, que era 4 años, cosas así. Y bueno, he hecho bastante hincapié con Jordi de que lo hagamos aquí en este campeonato también, que intentamos no llegar toda la primera curva con ganas de meternos. Menos peligroso todo. Que casi todas las carreras acababa con un hueso roto. Y yo creo que esto, pues, ganamos todos. Sí. Así hay menos lesiones y todo el mundo más contento. Y yo que hago las salidas, menos estrés de tener que pegarte el palizón corriendo a la moto, que uno ya tiene una edad y cada vez lo ponen más lejos, ¿sabes? O sea, que bien. He ganado el campeonato, he quedado primero en esta carrera y ha dado la casualidad que ha sido mi podio número 100 de mi vida hoy. O sea, que vamos a comer y a celebrarlo todo. El día. Finalment, pel que fa als més veterans, encasellats dins la categoria Master 50, David Gómez i Xavier Castell, amb el dorsal 40, s'han endut el triomf amb un còmput global de 47 voltes, una més que Joan Tomàs i Xavier Pedrós. El podi de la categoria Master 50 l'ha tancat l'equip 37, format pels germans Jordi i Sergio Fernández. Bueno, hem començat el dia una miqueta amb boira i no es veia molt, però hòstia, s'ha arreglat molt el dia i ha sigut una cursa molt xula. Felicitats al motoclub perquè ha fet una cursa molt bona. Aquí hi havia gent avui que corria molt, però hem sortit bé i ha fet el 15 millor temps de tots i hem sortit bé i he corrit més i aguanto una mica i aquí hem arribat a quedar primers avui i guanyar el campionat de Catalunya, tots dos. Aquest any ha sigut clavat, millor impossible, i portem dues curses molt bones últimament. La pluja ha fet molta mal, però per això va molt bé. Sí, molt, molt bé. Felicitar el motoclub i a tothom que ha vingut de la federació i a tothom. Gràcies. Amb els resultats de la darrera prova del català de resistència a terra 2024, Liam San Juan s'ha proclamat campió de la categoria RS Júnior. Nil Arcarons ha estat el triomfador en RS Sènior. Manuel Mora s'ha imposat en Màster 40 i, finalment, David Gómez i Xavier Castell han compartit la victòria en Màster 50.